Hola, us dono la benvinguda en aquest nou Qüestió de Cultura, en el qual parlarem teòricament de cinema, o teòricament de sèries, perquè avui parlarem probablement d'un dels universos, un dels multiversos més grans de la història recent de la cultura popular, com és Star Wars. Per fer-ho tenim un convidat especial i el convidat ideal, però abans deixeu-me que us introdueixi una mica amb què és tot això de Star Wars o què significa tot això de Star Wars, perquè Star Wars, lluny de ser un fenomen audiovisual, un fenomen cinematogràfic de finals dels 70, dels 80, s'ha anat convertint, com dèiem, un referent d'aquesta cultura pop, d'aquesta cultura popular, perquè a més inclou temes polítics, temes filosòfics, temes místics. A través de Star Wars veiem temes com la famosa força, no? Aquesta energia mística que engloba tots els éssers vius. Veiem l'imperi, aquesta dicotomia d'imperi i república, del mal i el bé, del bé i el mal, aquesta cosa tan de la política de l'antiguitat, però també actual, occidental, però també veiem coses de la filosofia i de la mística oriental, com aquesta simbologia dels cavallers, de la cavalleria Jedi, dels Sith, de l'energia de la força, com dèiem, i el que sobretot veiem amb Star Wars és que és un fenomen global que s'ha convertit en tots aquests productes audiovisuals que us comentava, que també va revolucionar la tècnica i la tecnologia, que ha creat aquest multivers i infinitat d'icones populars que ens ha deixat, que ja formen part del nostre paisatge. Per tot això, com dèiem, i disculpa, Roger, perquè et tinc aquí esperant, tenim l'impulsor del canal, de l'únic canal en català, que parlarem d'aquesta funció i d'aquesta feina i aquesta tasca que fa, que és el canal d'Art Segador. És un canal que dedicat exclusivament a difondre, a divulgar i a gaudir de l'obra de Star Wars, i el seu impulsor és el Roger Balmes, que t'agraeixo moltíssim que estiguis aquí avui, perquè tinc un repte i tinc una missió, una aventura de les bones per tu. Benvingut, Roger, com estàs? Moltes gràcies, un plaer ser aquí. Sempre m'encanta parlar de Star Wars, així que avui ens ho passarem bé. I tant que ens ho passarem bé. L'objectiu d'avui, Roger, és fer un recorregut, una panoràmica, diguem-ne com un passeig, no? Per la cronologia de Star Wars, perquè a vegades et trobes amb persones que diuen, hòstia, sí, m'agrada Star Wars, però parlant en plata, em fot un embolic que no sé què mirar, què ve abans, aquesta sèrie, perquè clar, de Star Wars hi ha pel·lícules, com dèiem, hi ha sèries, però també hi ha animació, llavors depèn de quines coses, no és que no les puguis entendre, no les puguis seguir, però sí que la teva experiència o el gaudi és, per exemple, ara el més recent, no? Aquesta última pel·lícula de Mandalorian en Grogu. És evident que tu pots anar al cine i gaudir-la com un producte únic. Però, clar, si tens tot el bagatge Star Warsià al darrere, la gaudeixes molt més. Clar. Llavors, t'ho pregunto tu així. Jo he fet una petita introducció, però faig una pregunta així, a veure si la pots fer, comprimir-la. Per tu, com definiries? Què és Star Wars? O sigui, què significa tot aquest univers? No sé si t'has plantejat mai resumir-ho en poques paraules, en poques frases. La veritat és que no. Crec que és difícil. Encara que sigui una qüestió emocional, però què significa Star Wars per tu? Per mi Star Wars és un univers de fantasia on, no sé, on refugiar-te de la vida real. Evadir-te. Sí, i alhora trobar molts paral·lelismes amb la vida real, perquè tot i haver-hi alienígenes i droides i coses que no hi són realment en el món real, sí que hi ha moltes coses que són paral·lelismes clars amb la realitat, amb fets històrics i fets actuals, com has comentat també a l'inici. Sí, i has dit fantasia, també, òbviament, ciència-ficció. Sí. Però suposo que et referies a fantasia amb aquesta cosa de l'evasió, no? Sí, és que jo crec que Star Wars tira més cap a la fantasia que no pas cap a la ciència-ficció, Sí. Bueno, per mi, no sé. No, tens raó. I també, clar, la podem considerar aventures. Sí. Però sí que és veritat que a l'inici potser podríem dir que era un cinema de fantasia, ciència-ficció, aventures, però a mesura que ha anat desenvolupant-se tot aquest univers de spin-offs, de sèries, d'episodis, i també hem trobat productes dins de Star Wars de molts gèneres diferents. Sí, no? totalment. Trobem thrillers,
polítics, com hem dit, però també trobem coses més de cinema negre. Sí. Evidentment, l'animació, que n'hi ha per fer un altre podcast com aquest, que no serà avui. I és veritat que s'ha anat convertint en una... Bueno, moltíssims gèneres dins el cinema o dins de l'audiovisual. I això és una cosa que m'ha agradat molt i m'ha sorprès. Ha demostrat que és una saga que es pot adaptar molt bé i que li encaixen molt bé tots els gèneres. Sí. Perquè tu pots fer qualsevol gènere, però dins de l'univers de Star Wars, i dius, ostres, està bé, no? Es pot fer. Sí, justament aquí, abans d'entrar en matèria amb el Roger aquí parlant fora de càmera, no? que estic aquí en família també amb els meus fills i tal, també clar, que aquest univers familiar també, que recupera una mica l'essència potser més dels 70-80, però és igual, el públic adult pot disfrutar de sèries que ja les anirem desgranant, no? Però que de tot tipus de gèneres, jo diria també d'edats, perquè mira, l'altra pregunta que et volia fer és que tu, Roger, a veure, ets molt jove, ets relativament jove, no? No cal que desvelis l'edat, però ets una persona que, diguem que ha entrat, ha conegut aquest univers de Star Wars més al segle XXI. Jo encara no sóc prou gran com per haver vist l'Star Wars original, no? Que a finals dels 70-80, però tampoc sóc tan jove com per haver descobert, diguem, l'última saga aquesta més de l'etapa més Filoni Disney, i això ja m'ha agafat més gran a mi. Com arribes tu a tot això de Star Wars? T'ha donat bé? Perquè és molt curiós, no? Perquè em sembla que a la gent jove no li interessi, però al contrari, hi ha gent de totes les edats. Sí, de fet es demostra, no? En totes les generacions veus que encara continua viva la saga perquè va entrant. Jo hi vaig entrar ja de molt petit. Recordo per casa veure sempre les pel·lícules que existien en aquell moment. No recordo quina va ser la primera que vaig veure. Però per casa et refereixes a la televisió o la teva família tenia les pel·lícules? Teníem els DVDs i les anava veient en ordre barrejat. Jo recordo que no vaig ser conscient de realment la història cronològicament fins més endavant. Al principi jo simplement les veia no sé, amb cap ordre concret. Per això aquest podcast d'avui és necessari. Perquè... Sí. Digues. No, però això que no passa res realment, és a dir, els nens, les generacions més joves poden entrar amb qualsevol producte i s'ho passen bé. Sí. I si de cas quan ja siguin més grans ja entendran més algunes coses que potser no veien o ja encaixaran mentalment la història, no la cronologia, com va començar i com acaba. Clar, i també és veritat que ho descobreixen i el maco també és aquestes relectures, o en aquest cas revisions, d'una mateixa pel·lícula que has vist de petit o d'adolescent, veure-la al cap d'uns anys i dir... Veus coses que això que parlàvem abans, no? De l'imperi, la república, de temes més espirituals, més filosòfics, que evidentment un nen no pot veure, però en canvi té moltes capes de... molts nivells de relectura, diguem, de Star Wars també. I llavors, en quin moment te n'adones? Perquè clar, ara has parlat del Roger nen, no? Però en quin moment te n'adones a dir, hòstia, sóc un fanàtic, sóc un friqui, perquè aquesta paraula friqui a mi no m'agrada utilitzar-la perquè al final avui en dia no crec que hi hagi ningú que no sigui friqui d'alguna cosa. No. Però sí que és veritat. Quan te n'adones tu que dius, hòstia, sóc un fanàtic? Home, quan vaig decidir veure les sèries animades també, aquí vas dir, vaig dir estem tocant fons, ja estic com... Sí, perquè al final, vulguis o no, les pel·lícules gairebé tothom, molta gent són molt populars. Ara, les sèries o les sèries animades, aquí ja comences a entrar en un terreny on no tanta gent hi entra. Que estan molt bé, que estan molt bé. I que un cop hi entres no pots sortir a partir d'alguna manera, però que no te'n penedeixes d'haver entrat. Jo no conec ningú que hagi entrat a les sèries animades i dic, ai, no me'n penedeixo. Jo n'he vist algunes, no les he vist sobretot el tema del Clone Wars i així, ja en parlarem, però sí, és que són productes de grandíssima qualitat. Sí. I ja per acabar aquesta introducció, abans de posar-nos amb la cronologia, abans de començar-te a fotre't canya amb aquest aspecte, una cosa que és molt important que el Roger, amb el seu canal d'Arsegador, que jo trobo que s'ha de posar en valor, i de fet és un dels motius pel qual avui està aquí i pel qual jo vaig enganxar-me al canal d'Arsegador, jo i la meva família, és que probablement és de l'únic divulgador en llengua catalana.
que parla de Star Wars, potser vaig equivocat. Almenys exclusivament. Exclusivament, sí que hi ha gent que perquè parla. podríem considerar que avui això també Correcte, és divulgació, però sí. I per sort hi ha molta gent que fa programes. Correcte, i tens una comunitat, fins i tot aquestes cantines que fa, ell fa aquests directes, aquestes cantines dels coaguians, però aquesta oportunitat que tenim en llengua catalana de dir, mira, ara surt la sèrie d'Andor, o aquest capítol, o ara ha sortit la pel·lícula de Mandalorian, i anar a veure una tertúlia, o anar a veure un resum previ per posar-te al dia, poder-ho fer en llengua catalana, la veritat és que s'ha d'agrair. Ja sé que probablement no ho fas per una qüestió militant i que també, que ho fas perquè és que al final és la nostra llengua amb la que ens sentim més lliures, més vius, més amb la que naturals. pensem, amb la que somiem, i al final és més natural i ens expressem molt millor, només faltaria, és benestar emocional nostre això també. Total. Però s'ha de posar en valor que el tema de l'audiovisual català, i més amb els temps que corre el català i la llengua, doncs que hi hagi productes tan associats a aquesta cultura popular més universal que els puguem gaudir en la nostra llengua, doncs s'ha de posar en valor. I per últim, un detall és que, no si ho sabeu o no, però avui en dia hi ha un dia universal i hi ha un dia mundial per tot, no? I el 4 de maig és el dia mundial de Star Wars, perquè amb els americans, sabeu, els anglesos que fan canvien l'ordre i diuen el May the 4th, no? Maig, el quart. Però clar, May the Force, que és el lema que la força t'acompanyi, que és el que desitgem al Roger avui amb aquest podcast, que la força l'acompanyi, May the Force with you, llavors es va assentar el 4 de maig com a Dia Mundial, Dia Internacional de Star Wars. Però ja per tancar el cercle, per si veieu que això era qüestió del destí o de la força, no sabem de què, el Roger va néixer un 4 de maig. Això quin és el dia que te n'adones? Ja. El dia que ho descobreixes, el dia que es fa el Dia Internacional, què et passa pel cap? T'explota el cervell, ja? Realment sí. O sigui, quan hi penso dic, ostres, realment, quina casualitat. No? Però és un cercle magnífic, sí, no? Sí, perquè clar, jo que soc fanatíssim de Star Wars, perquè clar, podria agradar-me una mica Star Wars i doncs mira, però és que jo que soc una persona que m'encanta Star Wars i que ve nascut el dia de Star Wars i cada 4 de maig celebrar el dia de Star Wars i el meu aniversari, la veritat és que és increïble. Doncs res, hem fet aquesta introducció sobretot també del Roger, del seu canal i una mica de Star Wars perquè aneu entrant en situació i ara començarem a la finalitat o l'objectiu d'aquest programa, que és fer la cronologia. Ens centrarem en pel·lícules, en els grans episodis, no? En les sèries i els spin-offs, alguna cosa d'animació, no tota, però potser la més rellevant, i deixarem de banda, clar, novel·les, llibres, còmics, perquè si no, tot no pot. No acabaríem. Ja tindrem prou feina per sintetitzar tot això, i si et sembla bé, doncs comencem. Som-hi, endavant! Doncs comencem. Hem dividit aquesta cronologia en 4 grans blocs, que serien, primer, els inicis de la República o l'anomenada Alta República, fins a la caiguda de l'ordre Jedi. Sí. El segon bloc serà més l'ascens de l'imperi i la rebel·lió, aquesta prèvia, diguem, a les pel·lícules clàssiques. El tercer bloc seria la trilogia original clàssica, que de final dels 70-80 i la Nova República, i aquí també entrarà tot aquest univers més recent de Filoni i Favreau, tota aquesta colla. I l'últim bloc, el quart bloc, serà més les últimes episodis que va fer Disney, l'etapa de Narrei, perquè m'agrada molt que també, no ho hem comentat, però tu amb el teu canal utilitzes detalls de molts dialectes del català, que això és molt interessant, perquè així és una cosa que em va impactar. Recordo que et vaig dir quan et vaig conèixer, perquè sempre fas aquesta presentació de com anam, joves padawans, i el com anam ho associes més a Mallorca o a les Balears i el català de les illes, i els jóvens era una cosa que em va impactar perquè la meva família és del Pirineu, és de català occidental, i els jóvens també diuen molt lo jovent, no? Com a col·lectiu, però els homes i pensava, dic, hòstia, com anam, jóvens padawans, aquest noi, d'on collons? I li vaig dir que ets mallorquí, o els teus pares, i em va dir, no, jo sóc de Granollers.
El que passa que m'agrada, i m'agrada molt l'article que de tant utilitzes el na, no? Per dir Narrei, i això em va fer molta gràcia. Doncs va, comencem. A la primera, al primer bloc. I jo crec que hauríem de començar parlant justament del producte més infantil que té Star Wars, que és una sèrie animada per la canalla, molt interessant, molt introductòria, que crec que és el que va més enrere en el temps, que es diu The Young Jedi o Joves Jedi. Breument, en què consisteix o què podríem destacar aquesta sèrie? Bé, com dius, és la sèrie més infantil i justament és la primera cronològicament, almenys pel que fa a l'audiovisual, i és una sèrie que evidentment no és necessària, no és imprescindible per entendre tota la història, però sí que és un molt bon contingut per introduir un nen a l'univers de Star Wars, perquè és molt amè, molt... no sé, molt... Sí, seria adoctrinament ja de Star Wars. Sí, exacte, ja comença. Des de ben petit ja comença. I la veritat és que a aquesta època hi ha molt més material escrit, justament, de l'Alta República. Llavors, és dels pocs continguts audiovisuals d'aquesta època. Llavors és curiós perquè té alguna referència a les novel·les i als còmics d'aquesta època. Però, sí, és curiós. És una època de gran esplendor pels Jedi. Llavors, el següent producte que ens n'aniríem, que també és una sèrie, és totalment al contrari del que estem parlant, que seria The Acolyte. Sí. Una sèrie bastant recent, no gaire afavorida per la crítica, jo també em reservo la meva opinió, tot i que... De què consisteix The Acolyte? Doncs The Acolyte ja se situa a l'època final d'aquesta Alta República, on ja es comencen a veure que les coses ja no van tan bé, i es veuen els Sith, no?, que havien estat amagats durant molts anys, i de cop i volta doncs, es veu com tornen, no? Treuen el cap i ja preparen la seva tornada. I veus doncs, com estem parlant d'un producte totalment adult, no? Sí, aquest ja sí. O juvenil o adult, no? Sí, o sigui, ja no estan per infants, diguem. No, en aquest cas ja no. I de Acolyte destacaries, a part d'això, que és una mica com apareix aquesta part fosca que t'inici, de la part més fosca d'aquesta energia de la força que parlàvem, destacaries alguna cosa concreta, algun capítol concret, algun personatge concret d'aquesta sèrie? Jo vaig tenir una mica de decepció perquè hi havia la famosa actriu, la Trinity, una mica el que va passar amb la Sigourney Weaver a Mandalorian, i dius, home, no us faré spoiler, però diguem que no està massa ben aprofitada, no? Diguem que no surt gaire. Digues, de què destacaries tu d'Acolyte així? Home, a mi m'agradaria tu, Sí, el personatge d'en Kimir, per exemple, Kaimir, em va agradar molt, i també em vaig quedar una mica amb les ganes que continués aquesta sèrie amb una segona temporada que sembla que no arribarà. Per temes comercials, no? Que no funciona bé o... Sí, però a mi em va agradar molt aquest personatge del Kimir. I això, i perquè veus que els Jedi no són... O sigui, són els bons, però tampoc són perfectes i tenen moltes coses a millorar. Llums i ombres. Sí, i es veu molt clar aquí. Aquí, això també m'agrada de Star Wars, que amb els anys ha anat traient llums i ombres no està tan clar qui són els bons. Aquest maniqueisme, aquesta dicotomia bé i mal, compta, perquè hi ha més grisos a la vida. I Star Wars ha anat afegint grisos. Llavors, estem encara a l'Alta República, encara no hem començat l'episodi 1 que ara arriba, i després ja, breument, hi ha una sèrie d'animació que són capítols curts que es diu Contes Tales of Jedi, que després hi haurà més endavant un Tales of Empire. Aquestes sèries, en què consisteixen? Breument, sí, per ara n'hi ha 3, com has dit, aquestes dues, i Tales of the Underworld, perdó, aquesta no les coneixia, perdó. Bé, són aquestes 3 i segurament en faran més al llarg dels anys, i està bé el concepte perquè són capítols curts, animats, en diferents èpoques, estan situats en diferents èpoques, i llavors vas veient coses que potser no han pogut explicar en sèries més llargues perquè són coses concretes que no hi ha temps per explicar això, però en canvi són moments interessants i llavors poden anar directe al gra, no? A explicar això concret. I Tales of the Jedi, justament, a mi és la que més em va agradar. A mi em va encantar. És boníssima. La història del Conde Dooku i després la de la Soka, la història del personatge de Soka, que veurem més endavant, com
És que, no sé, ho vaig trobar preciós, aquella sèrie. Sí, molt bona. La vam mirar amb els meus fills, concretament, la de la Soca, em sembla que és, que la del Poblat. Sí. I vaig trobar preciós. Molt. Vinga, va, ara ja entrem en els peixos grossos, diguem-ne, que no vull dir que siguin més bons o menys, però sí que és veritat que quan parles d'un episodi o d'una pel·lícula de Star Wars té molt més pes, no? Que no pas les sèries, per molt que hi hagin sèries que les superen a vegades, Sí. Però mira, tinc aquí aquests contes, que són una espècie de contes còmics, que tinc per aquí a casa, i ens anirà molt bé perquè ens anirem situant. Ara estem a l'episodi 1. Hem fet tota una prèvia abans d'arribar a l'episodi 1, que és aquesta trilogia, l'1, 2, 3, que va sortir a finals dels 90 i principis del 2000, que a l'inici, ha costat una mica que se les reconegui, perquè sempre la comparació va ser molt odiosa amb les anteriors, i tothom és que aquí hi ha molta política, és que és molt lent, és que... Jo crec que amb els anys han anat, allò que dèiem de les relectures i de les revisions han anat... I també jo crec que les generacions, per exemple, aquesta és amb la que vaig créixer jo, amb aquesta trilogia. Val. I potser en aquell moment, com que érem nens, doncs no se'ns escoltava la nostra opinió, i ara que hem crescut ara podem dir que ens agrada, no? I potser agradava més gent de la que sembla. Clar. I és que érem nens els que ens agradaven. Clar. Home, des del punt de vista emocional està clar que si ho vols descobrir com a nen això t'acompanyarà per sempre. Clar. Està claríssim. Llavors, ara intentarem ser molt breus. És molt difícil, Li estic demanant al Roger un esforç de síntesi brutal, però ho hem d'aconseguir. Sí. Ara parlarem d'aquests 3 episodis i entremig d'alguna cosa que és molt important, com una sèrie animada molt important i molt clau. Breument, l'episodi 1. Anem a la infantesa d'Anakin Skywalker. Aquí vull destacar una cosa. Igual com nosaltres, o la historiografia, la cronologia, s'utilitza el concepte abans de Crist, després de Crist, o abans de la nostra era, després de la nostra era, no? Aquí s'utilitza el concepte abans de la batalla de Yavin, que és la batalla famosa de l'episodi 4, en la que desplota l'estrella de la mort. Llavors això s'utilitza com a línia temporal per dir tants anys endarrere, tants anys endavant. Aquí, abans de l'episodi 4, a quin any més o menys ens situaríem? Hòstia, quants anys m'estàs posant a prova. No, però més o menys, 20 anys, 30 anys? A veure, crec que seria el 32, potser. Si vaig errat, és el 32, em sembla. No, més corre per una qüestió de que l'Anakin, el futur Darth Vader, és un nen aquí, és el protagonista, que és un nen a la primera. Vinga, anem a passar, a intentar passar ràpid episodis 1, 2, 3. Què hem de destacar de tota aquesta magnífica trilogia? A veure. Home, aquí veiem l'inici de l'Anakin, que és el gran protagonista, no, de la saga principal, i veiem com la seva vida, primera, que és un esclau, i després com comença a iniciar-se als camins dels Jedi. Resumidament és això, i com té una amistat molt gran amb el seu mestre, que és Obi-Wan, perquè en Qui-Gon Jinn es mor. Sí, aquí és com comença a ser un padawan, diguem. Sí, exacte. Llavors, en aquesta segona, per aquí, que és l'atac dels clons, aquí la cosa, això dit els camins de la força, hi ha altres camins de la força, comencen a sortir altres camins. En aquesta segona part, què destacaríem? Clar, aquí hi ha un fet important i és que comencen les guerres clon, que és una gran guerra que hi ha entre les dues grans faccions d'aquell moment, que són la República, que és el govern que mana, i els separatistes, que són els que es volen separar del que és la... I també per una visió política, no? Els separatistes tenen una visió més imperial, no? D'imposar l'imperi, no? I estan recolzats, diguem, espiritualment per la força Sith, per la part fosca, i la República té el Consell Jedi, que seria com la part... O sigui, els Jedi també és una força militar, en el fons, no? També, que ajuda a aquesta... està associat a aquesta república. I de fet, clar, els Jedi, que en teoria són o haurien de ser més pacifistes o més un ordre més com religiós, espiritual, i en canvi aquí entren a ser generals de guerra. De guerra, correcte. Perquè les circumstàncies... Aquí tant el mestre Yoda com Obi-Wan tenen rangs, diguem, militars. Has comentat això de les guerres clons. Paral·lelament a aquest episodi 2
hem de veure una sèrie que, a veure, que són moltes temporades i molts capítols, però potser podeu començar veient alguns concrets, que es diu La Guerra dels Clons, que a més té una pel·lícula. Mira, podríeu començar per la pel·lícula, que està molt bé aquella pel·lícula, una pel·lícula d'animació que es diu Les Guerres Clons, que s'hauria de veure paral·lelament amb... Què destaquem de Les Guerres Clons, tant de la pel·lícula com de la sèrie? Doncs la veritat és que està molt bé perquè dona més context a les preqüeles, als episodis 1, 2 i 3. Aprofundeix en personatges que són més secundaris, perquè, per exemple, els membres del Consell Jedi, a les pel·lícules són 3 o 4 els que parlen. Yoda, Windu, Anakin, Obi-Wan i para de comptar. Samuel L. Jackson, Ewan McGregor... Sí, ja està. Però els altres estan allà com de decorat. S'han d'amortitzar. I en canvi a The Clone Wars doncs, sí que els coneixes més, coneixes grans personatges com en Plo Koon, i, sobretot, es presenta el personatge d'Ahsoka Tano, que serà molt important. Sí, ara ho ha sigut... Sí. M'he descuidat també, magnífic, actor mític, Christopher Lee. Home, sí. Conde Dooku, un dels antagonistes, un dels grans antagonistes de Star Wars, el Conde Dooku, Christopher Lee, Saruman, Dràcula, un dels grans actors britànics del cinema. Doncs ara, després hi ha l'episodi 3, que és La venjança del Sith, un títol bastant explícit ja. Sí. I aquí, què destaquem? Aquí sí que hi ha els camins de la força. L'Anakin, hi ha aquesta relació amb la Padme Amidala, que aquí veurem també una cosa clau pel futur. Sí. L'Anakin tindrà descendència i es convertirà en el gran... Jo anava a dir el gran antagonista de Star Wars, no, el gran antagonista de la història del cinema i de la cultura pop, podríem dir, que és Darth Vader, no? Per què enganyar-nos? Sí. Clar, aquí és on arriba... s'acaba l'època de la República, l'època dels Jedi, no? Perquè resulta que tot era un pla orquestrat per al senyor Sith Palpatine, veus? Sidious, no? Mica en mica els anem traient tots, Sí. Dic que aquest no n'hem parlat? Sí. Que era el canceller suprem de la República, però després resulta que ell estava darrere de tot, tant dels separatistes com de la República, i converteix la República en l'Imperi Galàctic, els separatistes els elimina, i els Jedi comencen a ser perseguits. Això és molt... molt Roma, el pas aquest de la República, l'assassinat de Juli Cèsar, després les guerres amb August i amb Octavi i amb Marc Antoni, i l'imperi romà, que tothom pensa que l'imperi romà sempre ha sigut un imperi, però va ser una monarquia, després una república, i aquí, la influència a Star Wars és claríssima. I aquest primer bloc de la República Antiga, o de l'Alta República, perdó, i la caiguda dels Jedi, que com cauen els Jedi? Clar, hi ha la famosa ordre, una altra cosa mítica i icònica de Star Wars, l'ordre 66, que és l'ordre que destrueix el temple, tots els Jedi vius, tot i que veurem que després... Que es fa mitjançant... sempre en sobreviu algun, no? Es fa mitjançant els clons, no? Que en teoria són bons, lluiten al costat dels Jedi a les guerres clon, però per un xip que tenen instal·lat, que això s'explica molt bé a The Clone Wars, justament, si voleu aprofundir. Llavors, doncs, amb l'ordre 66 passen a atacar els Jedi. Aquí també apareix el personatge de Jango Fett, que serà el futur... és el pare de Boba Fett, un personatge que jo crec que era més mític que important. Sí. És llegendari perquè al final, però que acaba sent molt llegendari i molt important, diguem, pel fanservice que tindrà. Doncs va, seguim amb el segon bloc. Ara ens trobem a l'Imperi i la rebel·lió, no? Aquesta altra cara, que és la rebel·lió. Tot això ens estem apropant a aquest any 0, aquest any 1, però encara estem uns anys per darrere. Diguem, aquest contingut que ve ara, tots són sèries, excepte una pel·lícula, que per mi crec que és de les millors pel·lícules. No vull influenciar al final, que farem una mica de rànquing, però bàsicament són sèries que s'han fet en l'època recent, en els últims 10 anys, 12 anys tot. I aquí és aquest pas entre les pel·lícules clàssiques i tot això que hem estat explicant. Començarem primer per una sèrie d'animació que jo t'haig de dir que desconec, que no la conec gaire, vaig veure alguna cosa, però sóc un ignorant total, que és The Bad Batch o
la remesa mala o la remesa dolenta, Sí. o la remesa. De què va això? Bé, aquesta sèrie jo la recomano veure si has vist prèviament de Clone Wars. Clar. És com una continuació, però més centrada en el grup aquest de Bad Batch, que són un grup de clons mal fets, o d'aquí ve el nom, no? Que tenen característiques especials. Tenen tares. Sí, tares, però que alhora els beneficia. És a dir, potser n'hi ha un que és molt intel·ligent, l'altre que és molt forçut, és com que cada un destaca en una cosa especial. Clar. Llavors és un grup així especial. I està molt bé perquè veus el procés aquest de pas entre la república a l'imperi, entre com els clons ara estan al costat de l'imperi, i va molt bé per connectar les dues èpoques. Clar, i és allò també que dius, no som raros, som únics, eh? Sí. Perquè no és que siguem raros, sinó que a més cadascú té la seva característica. Perdona, que ens hem descuidat, però podria anar aquí també. És que no sabia ben on col·locar-ho. El producte més recent de Star Wars, junt amb Mandalorian i Grogu, és la sèrie El senyor de les ombres, sí. d'Darth Maul, Sí. que és aquest personatge que no n'hem parlat, que surt a l'amenaça fantasma, aquest antagonista, aquest villano, no sé com se diu això en català, però aquest antagonista. Aquesta sèrie, que és recent, no sé si t'està agradant o no. M'ha encantat. T'ha encantat, Sí, Jo molt, vaig veure el primer capítol, em va flipar i la tinc pendent. Això també aniria per aquí, no? Sí, també és aquesta època. Per mi, dels millors continguts que s'han fet en els últims anys, Sí, molt, molt content amb... Doncs bé, mira, Sí. I a més, en Maul és un personatge una mica com en Boba Fett, d'aquests que... Sí. Sense gaire protagonisme al principi, però amb un disseny que va cridar molt l'atenció en el seu moment. No influeix massa amb la trama, és a dir, tampoc si el traiessis no canviarien molt les coses, però sí que té un cert magnetisme. I els dos van morir i van sobreviure. Sí. Van reviure. Llavors, aquí ve la primera pel·lícula. T'he dit una, però són dues. Són pel·lícules que es van fer, aquesta, si no m'equivoco, és del 2016 i l'altra és del 2018. És la pel·lícula Solo, que parla del personatge Han Solo, que encara no hi hem arribat. De fet, tot això ho estem fent cronològicament. La meva generació, la generació del Roger, ja sabíem qui era Han Solo. Però si ho aneu veient cronològicament, aquí descobrireu el personatge de Han Solo amb aquesta pel·lícula. Potser, dic un disbarat, però potser de totes és la més... No conec gaire el tema, però la més marvelitzada, més estil... És un estil com més, no sé, més Marvel, podríem dir? En quin sentit tu dius? És que no ho sé, perquè jo sóc bastant ignorant, amb el tema. No sé, em va... Clar, és el que dèiem abans, hi ha tants gèneres ara dins de Star Wars i tants... Jo crec que Solo és bastant aventurera, no? Sí. Jo crec que és molt necessària, perquè... No, que a mi m'agrada, Sí. I a més molt familiar, també. Sí, total. Molt familiar, sí. I el Han Solo, és a dir, si mires tots els altres personatges de la trilogia original, Obi-Wan saps d'on ve, perquè l'has vist abans, Anakin saps d'on ve, Luke, Leia, els has vist néixer, no? Fins i tot en Chewbacca apareix a la venjança del Sith. Home, un dels moments més màgics d'aquesta pel·lícula és l'aparició de Chewbacca per primer cop. Com es coneixen? Com es van conèixer aquests dos contrabandistes, no? És això, d'en Han Solo no sabíem d'on venia una mica del seu passat, i aquí s'explica. També surt el Lando Calrissian, també, exacte. Un altre personatge que també tindrà... Bueno, aquest sí que també és bastant clau a les... Sí. Han Solo, aquesta és la pel·li, diguem, de l'etapa Disney, ja, diguem. Sí. Després, una altra sèrie, potser més reflexiva, més fosca, va rebre algunes crítiques que li van fotre bastant de canya, que és Obi-Wan. També saber què va passar entre l'Obi-Wan jove, entre l'Obi-Wan Ewan McGregor i l'Obi-Wan Alec Guinness, mític actor també, aquell moment de, diguem, aquell ermità, no? Aquella... I també la princesa Leia, quan era una nena, que m'he oblidat d'una altra cosa. Tu, si em vaig deixant coses, ves-ho dient, perquè... És que hi ha tantes coses. A la tercera part que hem parlat, aquesta que tenim aquí encara, veiem el naixement de dos bessons, que són en Luke i de Leia, i veiem que són apadrinats o són adoptats, una per la família Organa, del planeta Alderaan, correcte. Per això serà la Leia Organa, però en realitat... I el Luke, que és adoptat pel seu tiet, Owen, que és el que viu en el planeta Tatooine. Mític planeta. Mític planeta. Jo crec que
és el que dèiem de Darth Vader, que és una icona de la cultura. Tatooine és una icona també de la cultura fora de Star Wars. Amb els dos sols. Amb aquells dos sols, mare meva. Doncs, Obi-Wan, què et va semblar, tu? Una minissèrie, 6 capítols. Sí, a mi em va agradar molt. I sé que és una mica impopular aquesta opinió, perquè molta gent no. Aviam, jo crec que si falla en alguna cosa és potser més en aspectes tècnics. A vegades alguna cosa no acaba de veure's del tot bé, comparat amb altres continguts. Però a nivell de història, de diàlegs, a mi em va agradar molt. Tenen uns diàlegs, Obi-Wan i Anakin o Vader, impressionant. Això és el que et volia dir. A mi em va agradar força, diguem, deixem-me amb força. Força entenem com a bastant, no sí, com a... Sí. Però saps què penso? Que potser no és la sèrie més reeixida o el producte més important o més vistós de Star Wars, però crec que té... Em vaig a tirar a la piscina. Crec que té el millor capítol de... Bueno, no. M'estic tirant massa a la piscina, però té un dels grans capítols de tot l'univers de Star Wars, que és l'últim o el penúltim. Sí, on hi ha el duel. Hi ha el duel, el del casc. Sí, amb el casc mig partit. Saps allò que dius, aquest disc d'aquest grup no val gaire, però és la millor cançó del grup. Sí. Aquell capítol crec que podria estar en el top dels millors capítols de la història de Star Wars. Sí. I també necessari. Com deies abans que era necessari saber què passava amb Han Solo, també era necessari saber aprofundir en aquesta relació entre mestre-alumne i aquest antagonisme. Sí. I també connecta molt bé amb Anakin i Vader, que a vegades sembla que siguin dos personatges diferents, no? Sí. I realment, en certa manera. Sí. Però en canvi aquí veus una barreja dels dos, no? Perquè veus Darth Vader, però encara veus molt Anakin. I és molt interessant. El fet del casc partit, sí. Jo crec que és una metàfora espectacular, no? Però el fet que l'interpreta Hayden Christensen també. Sí, que també sortirà més endavant. Sí, també. Sèrie... Bueno, doncs anem acabant aquesta part amb tres productes bastant importants. Bueno, primer hi ha Rebels, que és una altra sèrie animada, com la Guerra dels Clons i com Bad Batch, com la remesa aquesta de Rebels, que hem de comentar. Bé, està molt bé, és molt bona també, sobretot els capítols finals, les últimes temporades. Al principi et pot semblar que és una sèrie bastant irrellevant, però al final veuràs que té molta importància, i més ara que està tenint molts personatges han fet el debut en acció real en sèries com Ahsoka... El Mandalorian, no? El Mandalorian... Com es diu? El Zeb. El Zeb. Exacte. El Zeb. Per tant, sí, tot i que quan es va estrenar semblaven personatges nous i doncs que amb una història independent i secundària, després ha resultat ser... Totes aquestes sèries d'animació se'ls estan traient suc als personatges més recentment, llavors fa que les recuperis. Clar. Que el bo d'aquest univers és que al final pots anar i venir tantes vegades com vulguis i potser dius, aquella sèrie en el seu moment em va fer mandra o no d'allò, però ara tornes a veure, l'enganxo coneixent... i la gaudeixes. Jo crec que el fet que en Filoni ara estigui al capdavant de Lucasfilm, ell que ve de l'animació... Clar. Podríem dir que en Filoni és com el cap polític de Star Wars ara, i Jon Favreau potser és més el director artístic el que fa la part més no? Ell ja entén més de aspectes més cinematogràfics. Un és el que en sap de cine i l'altre és el que... I l'altre de l'univers de Star Wars. És el que està orquestrant el nou imperi. Sí, és el Palpatine amb aquell barret, que aquests cameos que fa, que ja directament amb el barret ja és igual, ja no... És mític. Doncs acabem aquest bloc d'Imperi i Rebel·lió amb dos dels grandíssims productes de tot aquest univers, sobretot per un públic més adult i aquests productes més complexos a nivell de guió, a nivell cinematogràfic, a nivell de fotografia també, però a nivell de narrativa, actors també. Tot, és que tot. Ho tenen tot, que serien... Van lligades, no? Sí. Seria la pel·lícula Rogue One, la gran pel·lícula prèvia, diguem, allò que parlàvem dels anys abans de Yavin, aquí estaríem a l'any 1 abans, o a l'any 0. Sí, o l'any 0 directament. I una mica abans de Rogue One, a través d'un personatge que surt en aquesta pel·lícula, que és Andor, interpretat per Diego Luna, es fa aquest spin-off, que és la sèrie Andor, que té ja 2 temporades. 2 temporades. Que hi haurà una tercera? No. No se sap. No, en principi s'ha acabat ja. Doncs Andor i Rogue One, aquests dos grans productes, tu mateix, Roger, que destacaries aquí?
Espectacular. És que realment, com dius, tenen aquest to més fosc que, com comentàvem al principi, li encaixen molt menys bé. fantasiós, eh? Sí, al principi que parlàvem de la fantasia, de la ciència-ficció més, a veure, terrenal, dintre el que pot ser terrenal Star Wars, no? Però més político-social, podríem dir. Digues, perdó. No. I que dius, ostres, en principi pot ser que et pot semblar que s'allunya una mica de l'essència original de Star Wars, però veus que li escau tant que dius, doncs endavant amb això. I a més, no és que Star Wars s'hagi convertit ara en això, no, és que han fet aquest producte així, però després n'han tret altres un altre cop més recuperant l'essència, per tant, és com un puny a part, mira, amb aquest producte ho farem d'aquesta manera. I em sembla una idea fantàstica que li encaixa molt bé, i a més també per l'època en què està situat, que és una època també fosca, no és una època on la gent està feliç i de bonança, diguem. No gaire. I per tant... I per això aquest context més social, no? També, que dèiem, i també, igual que hem dit de la fantasia, també hem comentat abans el dels grisos, i clar, el mateix personatge d'Andor és un personatge molt gris, a vegades molt negre, a vegades molt... I Rogue One també té personatges, clar, t'has d'entendre, per exemple, amb el personatge del Saw Gerrera, no? Sí, exacte. Que has d'acabar entenent, no? Però... que estan al bàndol dels bons, però és un radical i potser els mètodes que fa servir no són els més... No, Rogue One és una pel·lícula que... És igual, és una bona pel·lícula per entrar a Star Wars, mira què us dic. Perquè, clar, has de tenir context. Per entrar a Star Wars, entenent que tens uns mínims coneixements o has vist les pel·lis clàssiques. Sí. Però és una pel·lícula que dins la història del cinema, per mi... i dins de la història del cinema d'acció, d'aventures, però també aquest thriller que dèiem, no? Jo crec que més enllà d'aquest univers del que estem parlant, Rogue One per mi sobresura com a cinema, a la història del cinema. A mi de Rogue One és que em sembla ja excepcional la idea Rogue One està feta a partir del text d'obertura d'Una nova esperança. Si tu mires el text inicial, allà s'explica, es resumeix Rogue One. El robatori dels plànols i després agafar allò i crear Rogue One a partir d'allò. Allò és la sinopsi. La idea ja em sembla espectacular. I el personatge de Jyn Erso, la protagonista, com a actriu, trobo la seva història personal, però a més l'actriu i tot ho trobo... Sí, gran actriu. I al final... Hòstia, aquell final... molt Christopher Nolan també, no? Hòstia, és que té una bellesa poètica, romàntica, però alhora és tan espectacular. O sigui, aquell final és de llagrimeta, eh? És una meravella. Rogue One, ja està. Acabem el vídeo aquí perquè no farem res millor. També crec que s'ha de destacar també que Andor és l'únic producte que s'ha rodat a Catalunya. Sí, home. També és un altre al·licient per veure. Montserrat, entre d'altres. Saps que tinc un amic, l'Albert, aquí el saludo, l'Albert Molins, que va treballar amb el Diego Luna en un projecte que feia i ja el coneix i una meravella. Com es deia, el planeta que recreen a Montserrat? Sandrila, és veritat. És el planeta de Montserrat. Al canal d'Art Segador, del Roger, podeu veure alguns vídeos. També destacant la relació de Star Wars i Catalunya, també diversos vídeos molt interessants. Doncs vinga, va, saltem al següent bloc. Doncs ara aniríem al tercer bloc, que seria la trilogia original. Quan dic original, vull dir la primera que es va realitzar, que es va fer, que es va emetre als cinemes, la mítica, que al principi era, el nom original era aquí, Star Wars, la Guerra de les Galàxies, no? Quan només ja veníem la Guerra de les Galàxies, la seva seqüela, que era l'Imperi Contraataca, i la seva seqüela, que era el Retorn del Jedi. Més endavant, al sortir les primeres, aquestes tres que hem comentat, episodi 1, 2, 3, se les va rebatejar. I ara parlem d'episodi 4, episodi 5. Tot i que originalment eren la Guerra de les Galàxies. Per això deia a l'inici que inicialment era cinema. Però clar, ara ja no podem dir que Star Wars és cinema. Star Wars és moltes més coses. Multimèdia, és tot un lore i tot un univers. Llavors, Rogue One, on ens havíem quedat, acaba immediatament o justament al moment previ en què comença aquest clàssic de la història del cinema,
que no ho hem parlat, però bueno, dirigit per per George Lucas, Sí. amb les músiques del grandíssim John Williams. No serà l'únic compositor de Star Wars, veurem que ara n'està destacant un, de molt important, però John Williams i Star Wars i John Williams és un binomi que no es poden separar. No. Una nova esperança, episodi 4. No sé si calen moltes presentacions aquí, però com dèiem, venim de Rogue One i què destaquem de l'episodi 4? Doncs, clar, és que és l'original, no? Aviam, aquí, clar, coneixes o no coneixes, perquè si ja has vist si viens de les altres, doncs ja saps moltes coses, però veus en Luke, la princesa Leia, el rescat, no?, de la princesa Leia per part d'en Han Solo, en Luke, Clar. en Chewbacca i l'Obi-Wan. R2, C3PO, També. Han Solo, Chewbacca, correcte. Però és veritat que els que teniu aquesta sort i podeu començar cronològicament, feu. Perquè arribareu aquí amb una experiència que jo, per exemple, no vaig tenir. I tu, bueno, tu una mica sí, no gaire. És que no ho recordo, perquè no sé per què no vaig començar. Però és veritat que si algú Sí. ha vist alguna cosa puntual, ara ha vist el Mandalorian, no ha vist... I diu, va, vaig a començar i aniré fent. Quan arribes aquí, pensa que portem un bagatge ja, que portem molta estona de podcast, ja arribes amb un bagatge que jo crec que l'experiència encara deu ser més espectacular. Però bueno, aquí destacaríem que deies els personatges més icònics, no? Sí, El naixement de tot Darth Vader... Sí, Bueno, el Moff Tarkin també. també. El mític general, que no sé si ho hem parlat gaire, però clar, l'imperi també té aquesta organització jeràrquica. Els Moff, que serien... Un Moff, que seria l'equivalent? Com un general o com un coronel? O... Per sobre, no? Està? Sí, una cosa més, no? Sí. Com un cap de l'estat major, no sé. Sí, no sé exactament. No, perquè tenim el Moff Tarkin, després hi ha el Mandalorian, el Moff Gideon. Sí. De fet, el Tarkin és el gran Moff Tarkin, o sigui, encara deu ser com un... Que tenen per sobre. aquests rangos aquí de colors, és que és una passada els detalls. Llavors hi ha el següent episodi, que és l'imperi... A veure, que el tinc per aquí, a veure... Ara l'imperi contraataca. Mira, amb aquesta portada amb el gran mestre Yoda, Sí. que l'imperi contraataca està més centrat també en la figura del Luke ja, no? Sí. Amb el personatge del Luke i aquest trànsit amb el tema de la força. Sí. I... Què destacaries de l'imperi contraataca? L'Imperi del Contraataca és genial. És quan en Luke coneix en Yoda i l'ensenya els camins de la força que prèviament l'Obi-Wan el va introduir i en Yoda és com que completa el seu entrenament. I hi ha la batalla de Hoth, per exemple, mitiquíssima també, el planeta nevat amb els AT-ATs. El gel. Sí. I és molt spoiler si diem què passa amb en Yoda o jo crec que ja... Jo crec que a hores d'ara... A hores d'ara. Clar, aquí és el capítol on en Yoda ens deixa. Sí. I en Yoda és el personatge més longeu de Star Wars perquè hi és des del principi. No sé si recordeu, perquè portem tantes hores, si queda algú mirant aquest podcast, al principi de tot hem començat per una sèrie d'animació infantil o familiar que era el Jove Jedi i allà ja apareix el mestre Yoda, per tant és el... I aquí ens abandona, no? Mestre Yoda. Aquest Yoda, clar, aquí és el Yoda dels 70-80, que és com un personatge més picaresc, més bromista i tal, i després amb les pel·lícules que es van fer després, però que cronològicament van abans, té una profunditat més d'aquest sensei, d'aquest savi quasi bé oriental, no? D'aquesta àurea mística. Sí. I aquí encara veus aquell personatge més bromista, aquella titella, no? Sí. També més al principi, perquè després que has comentat que aquí ens deixen Yoda en certa manera, perquè continuarà com a fantasma de la força. Explica això, què passa amb els... Clar, els Jedi, doncs, bé, no tots els Jedi, però els més poderosos, els que poden aprendre aquest poder, poden sobreviure a la mort, no? I el cas d'Obi-Wan i Yoda, doncs els hi passa això. Vale. Mira, aquí tinc una assessora, un ajudant que em va passant i té tota la raó, tens tota la raó. Fallo meu. En Yoda ens deixa en el següent, en el retorn del Jedi, de fet, m'ho està ensenyant aquí. Ah, és veritat. O sigui que, perquè veieu que tenim
l'expert, el canal Expert en català, que és Star Wars, i el pseudo-expert, que sóc jo, que sóc, no en tinc ni idea, i ens estava insistint la Gel, moltes gràcies, que és en aquest, en el següent, disculpeu, sí. aquí veieu quan en Yoda ens deixa. Però bé, el que volia dir és que m'he confós. Aquí coneixem en Yoda i aquí és on ens deixa. Però en qualsevol cas, en aquests capítols és l'evolució d'en Luke cap a, bueno, els camins inescrutables de... Sí. I sí que hi ha una cosa que abans, si no has vist cronològicament la saga, sí que hi ha una gran revelació, que és quan en Vader diu jo sóc el teu pare. Home, això és un clàssic. Això és de les frases més mítiques del cinema. De fet, la frase que es popularitza no és la que surt a la pel·lícula. No. La frase mítica és... no, jo sóc el teu pare. No diu Luke. I no Luke. Luke no ho diu. I sempre diem a nivell... Imagina't com s'ha fet de popular això, que ja s'ha creat un univers paral·lel que diu Luke, jo soy tu padre, no la típica broma, i diu, no ho diu pas Luke. No. Home, aquell moment tràgic, aquesta tragèdia, és que té aquest punt de tragèdia grega també, ostres. Sí. I l'Imperi Contraataca és la més fosca de les tres originals. Sí, aquí la tenim. I aquesta és el retorn del Jedi, no sé si ho havíem dit, que és l'episodi 6. A l'episodi 6, per fi, després de la batalla d'Endor... Amb els Ewoks. Sí, ara sí que ho dic. Perdoneu, no em vull equivocar més, però ara sí que ho estic dient bé. Aquí apareixen els Ewoks. Veus, aquestes tres mítiques donem tan per fet que ja ens les coneixem, perquè tenim tanta informació al cap que ja no sabem. Jo ara mateix porto una empanada que ja no sé quina és quina. Els Ewoks. Una mica els Ewoks són la prèvia o els precursors del fenomen Grogu, no? En els anys 80. Sí, el Grogu d'aquella època. Perquè jo sí que recordo de petit. Jo em vaig criar més finals dels 80 i 90s, i sí que recordo hi havia una sèrie animada, que eren els Ewoks, i a vegades tinc més records de... Potser vaig entrar per aquella sèrie, potser. És que no ho tinc molt clar, però me'n recordo moltíssim. I la feien en català, a TV3 també. Es diuen Ewoks, són els petits esperits del bosc. Era una espècie entre els Ewoks i els noms. I jo crec que van fer la funció que ara està fent el Grogu, que és un fenomen total. Bueno, aquí tenim la peça de Lego. Bé, doncs, no ens entretenim tant potser amb aquestes mítiques que potser la gent ja coneix, i dins aquesta part que estem, que és la nova república, aquí la república per fi s'instaura, però veurem que no és tan fàcil la instauració d'aquesta república, i que començar una nova administració jurídica, política, social, administrativa, no és tan fàcil, i més amb una galàxia, si no és fàcil amb l'Ajuntament d'un poble, imagina't haver de gestionar. Llavors què passa? Que aquí els creadors de Star Wars jo veig que veuen un filoni, mai més ben dit, per dir, aquí això és caldo de caçar recompenses, els romanents imperials, no? Perquè, clar, els nostàlgics, i aquí comença dins l'univers, el que s'anomena, dins l'univers de Star Wars, el que s'anomena el Mandovers. Aquí comença, jo crec que és un abans i un després a Star Wars, l'aparició de Mandalorian. No del personatge, vull dir, de la sèrie i del seu univers. I aquí tenim, i ara et dono la paraula, estaríem a l'any 5, més o menys l'any 6, després de la batalla, després de les clàssiques, que és la sèrie Mandalorian, 3 temporades, un spin-off però que l'has de veure relacionat, que és el llibre The Book of Boba Fett, i la sèrie Ahsoka, 2 temporades, bueno, la segona està en camí, si no m'equivoco, i la pel·lícula Mandalorian i Grogu, que és més... potser un divertimento, no és tan essencial, però... Bueno, però és part d'aquest... Ara ve la teca de la bona, aquí. Què hem de comentar de tot això que hem dit? A veure, de què va tot aquest Mandovers? Clar, això és una època, com hem comentat, post-imperial, tot i que... És a dir, qui mana a la galàxia, qui governa, ja és la nova república, ja és un nou règim, però encara hi ha aquests romanents imperials que volen recuperar el poder i tornar a instaurar un nou imperi. I
qui mana entre aquests és el Moff Gideon, gran personatge, i el protagonista doncs, és el Mandalorià, Din Djarin, el Mando. El Mando. I en Grogu. El protagonista de la primera temporada, diguem. A partir de la segona ja jo crec que també és compartit, no? El protagonisme. Totalment. I una cosa molt interessant és l'univers dels Mandalorians. Sí. És a dir, aquest credo. Clar, el que dèiem, Star Wars no només són acció-aventures, també hi ha aquesta part mística, filosòfica, no només amb el tema del Sith i la força, sinó el Mandaloriano no és un origen, una identitat, un planeta, un lloc geogràfic, que també hi ha un planeta Mandalorian. Sí. És un credo, és una religió, podríem dir, és una creença, no? I això és molt interessant, tota la història dels Mandalorianos, l'espasa... Sí, és que tenen molta història, els Mandalorians podrien tenir una saga només de Mandalorians. I la relació amb els Jedis, inicialment exacte, antagònica, però clar, a través del Grogu, això s'haurà de... Clar. Sí, és molt interessant i encara és una història que hem de veure com acaba. Sí, de fet està en marxa perquè, com dèiem, un dels propers productes que sortirà és la segona part d'Ahsoka, la sèrie d'Ahsoka Tano i el personatge d'Ahsoka Tano. Què en dius d'això? Clar, Ahsoka Tano, que és la protagonista, podria dir, de The Clone Wars, i és un personatge molt important, tot i que no apareix en els episodis de la saga, perquè encara no existia, no estava creat, però és un dels més importants de Star Wars, jo crec, Ahsoka Tano, perquè va ser l'aprenent de l'elegit d'Anakin Skywalker. Sí, de l'ungit. Sí. Doncs a la primera sèrie, clar, aquestes sèries les hauríeu de veure juntes. És molt bona entrada, ho dic per experiència, per exemple, amb la meva parella no coneixia molt el tema i vam veure Mandalorian al seu moment. Jo tampoc sóc un gran expert erudit, m'hi he anat fent aquests últims anys, i amb la meva família ens hi hem anat posant i ho he redisfrutat i ho he rellegit, però amb la meva parella va entrar mirant de Mandalorian i realment no fa falta que tingueu cap coneixement ni que us agradi. És que a mi no m'agrada les pel·lis de ciència-ficció, no, és que això és un western. I dius, és que a mi no m'agrada el western, ja, però compte, perquè és un western, però alhora hi ha una relació paterno-filial, però tampoc, hi ha molts grisos, un personatge, però hi ha la part aquesta mística, la part política i la part d'aventura també. D'aventura, no? I la part entranyable. Per tant, no us deixeu endur per prejudicis i és molt bona entrada de Mandalorian, i és molt bona entrada de Mandalorian amb aquesta escapada cap a Boba Fett un moment, amb aquesta escapada cap a Ahsoka també, s'haurien de veure... És una mica embolic això per públic, però perquè en teoria s'ha de veure la primera temporada de Mandalorian, la segona de Mandalorian, llavors el llibre d'en Boba Fett i després la tercera de Mandalorian. És a dir, has de fer un parèntesi. I de fet, ja pels que ja sapigueu de què va, perquè entenc que hi ha gent que esteu mirant i que ja sabeu de què va, però heu de mirar Mandalorian primera part, heu de mirar Mandalorian segona part, segona temporada, i heu de mirar capítol 5, 6 i 7 de Boba Fett i tornar a Mandalorian 3. Si no voleu veure la de Boba Fett, però aquests capítols de Boba Fett, que és molt, la podeu mirar tota, que està bé, però aquests capítols de Boba Fett, del llibre de Boba Fett, són imprescindibles, diria jo, per entendre tot l'univers de Star Wars. Perquè veurem personatges mítics de les sèries clàssiques, també, que tenen molta importància. També, abans he destacat John Williams. Aquí voldria destacar que la banda sonora de tot aquest segon univers, d'aquest univers dins l'univers, que és del Ludwig Göransson, que és unes bandes sonores que van canviar una mica el paradigma de la banda sonora clàssica, simfònica, instrumental, de Star Wars, de John Williams o tipus George Lucas, Spielberg, no? Que impressionant. Li dona aquest toc western, però a la vegada aquest toc space western. Sí. I perquè veieu la importància i l'èxit que ha tingut Ludwig Göransson, que el mateix Christopher Nolan l'acaba de fitxar com a... Bueno, per fer la banda sonora de l'Odissea, aquesta pel·lícula que s'està a punt d'estrenar, que tinc molta curiositat i moltes ganes de veure què passarà amb l'Odissea de Christopher Nolan. Promet. Ara ens hem descuidat un producte, hòstia, no sé per què me l'he descuidat,
perquè em va encantar. Ah, és veritat. Em va encantar i el vaig veure amb els meus fills i va ser una meravella. Skeleton. Skeleton Crew, que és aquesta recuperació, aquesta l'hem de situar, perdoneu, de Skeleton Crew o la tripulació perdida, és aquesta sèrie de 10 capítols, no sé si hi haurà una segona temporada, espero que sí, Tant de bo. que recupera una mica aquesta aventura dels 80, no? Aquesta línia Stranger Things, però no tan fosca, diguem, més amb aquesta... Els Goonies, no? Aquesta aventura d'aquesta colleta, aquest grupet, i amb Jude Law fent de... Tornem amb els grisos, no? Dolent, però no dolent... Dolent necessari. Perquè amb aquesta part també dels pirates intergalàctics, bueno, una aventura total per descobrir què passa en un planeta, el que dèiem, que potser la república no és tan... no té aquesta moralitat tan per sobre de l'imperi. Potser l'imperi també té coses bones i la república no en té tan bones. No està tan connectada així com Ahsoka i... És molt bona entrada també, Sí, i tant, sí, perquè no necessites un context previ per entendre-ho. Els personatges són nous i a mi m'agrada molt també que els protagonistes siguin un grup de nens, que és una cosa que no havíem vist mai a Star Wars. Correcte. Vist Anakin és el gènere que faltava, Correcte. I Jude Law fa un paper espectacular. Sí, trobo que és molt bona entrada igual que hem dit que Mandoverse o Mandalorian és una fabulosa entrada a aquest univers, Skeleton Crew o la tripulació perdida també. Hem arribat al final d'aquest tercer bloc. Amb el Roger dèiem, hòsties, la sensació que ens deixarem coses, segur. De fet, aprofito per dir-vos que qualsevol comentari que ens haguem deixat, que vulgueu aportar, els comentaris. Sí, i benvinguts, ja sigui quan publiquem això el dia que ho publiquem en directe o a la caixa de comentaris. I anem ja per l'últim bloc, després de la batalla de Yavin, i aquests remanents que comentava el Roger, aquests remanents de l'imperi, cada cop aniran tenint més força i més presència i acabaran convertint-se en el que s'anomena la primera ordre. Doncs anem a veure aquesta nova era, que són l'episodi 7, 8, 9 i d'altres productes que vindran, la saga de la Rey, no? La saga d'en Rey, que podríem dir. Aquestes són pel·lícules que es van estrenar el 2015, 2017 i 2019, són les més recents. Que és el despertar de la força. Què hem de dir d'això? Aviam, què tenim aquí? Doncs bé, això és una nova generació, no? Tant pel públic com de personatges, perquè aquí els protagonistes són nous personatges, com són la Rey, en Finn... Rey Skywalker. Rey Skywalker. Molt important. Al principi no ho sabem, però després ho descobrirem, no? I espera't, perquè no farem spoiler, però veurem que potser això de Skywalker també trontolla, Exacte, sí. Però sí, tot i que apareixen també els personatges de la saga original, de la trilogia original, com Luke, Han i Leia, però els protagonistes són aquesta nova generació, no? En Poe, també, en Poe Dameron. Poe Dameron, Oscar Isaac. Mític. Sí. I doncs això, veiem un altre cop que aquí qui governa és un nou imperi, en aquest cas que es diu Primer Ordre, i la nova rebel·lió és la resistència, en aquest cas, però al final ve a ser una mica el mateix. I doncs l'objectiu és enderrocar el Primer Ordre per... Sí, els nostàlgics de l'imperi. També, ara que has dit això, també que parlàvem abans de les graduacions dels militars, sí que cada ordre d'aquests que hem dit, tant l'ordre Jedi com la rebel·lió anteriorment, com l'imperi, com el nou imperi, com la resistència, tots tenen el seu propi logotip. Sí, exacte, sí. Vull dir que és és tot un univers paral·lel, no? Totes les faccions. Totes les faccions, no? Aquesta saga, aquesta trilogia tercera, no? Aquesta tercera trilogia 7, 8, 9, el que veig jo també, a part de que aquí ja és l'etapa actual, l'etapa Disney, diguem, aquí és on comença a expandir-se tot l'univers i sèries i subsèries, i veig que també és
és un remake de la manera com està construïda el guió, la sèrie, els personatges de les pel·lícules clàssics. Sí. Perquè tot i que el personatge és femení aquí, és la Rey, però tenim aquest Poe Dameron que faria aquest paper una mica de Han Solo, no? Sí. A l'inici es tracta de salvar uns plànols, no? De salvar... Sí. Comença... Fins i tot hi ha com el que seria l'estrella de la mort, però que és això mateix. La base Starkiller. I el gran antagonista aquí, el gran villano, que seria l'actor, l'Adam Driver, sí. que representa el personatge de... Kylo Ren. Ja t'ho diré demà, Kylo Ren, que també té un passat, i també prové de... És fill, ni més ni menys. És fill, ni més ni menys. Han Solo i la princesa Leia. Han Solo i la princesa Leia, però aquí, al revés de Luke, que és fill de... És que no m'agrada parlar de bons i dolents, perquè ja hem vist que ni tothom és bon ni tothom és dolent. Però igual que el Luke és fill d'un dels dolents i acaba sent bo el que s'enfronta, aquí és al revés. Sí. El fill, Han Solo i la princesa Leia, dels bons, acaba convertint-se en el dolent més dolent. Sí. Perquè arriba a fer coses que... Sí, clar, al final ell també és net d'en Darth Vader. Ara ho has dit. Aquí I de fet, per ell el seu avi és com el seu referent total. Sí. Que té el seu casc allà. Hosti, sí, aquella imatge, clar, el casc de Darth Vader. Sí, que hi ha molts... Evidentment hi ha molts lligams i molts paral·lelismes, sí que també es va criticar, doncs, bueno, un altre estil, una altra manera de veure l'univers, però al final, mira, maneres i gustos i... Sí. I moltes noves generacions van entrar a la saga gràcies a aquesta trilogia. I tant. Home, aquí tu ja eres més gran, però tampoc duria sent molt gran, el 2015, vull dir que també duria impactar molt. Per mi molt, perquè va ser... El Despertar de la Força va ser la primera que vaig anar a veure al cinema de Star Wars, perquè La Venjança del Sith, no recordo haver-hi anat, La Venjança del Sith tenia uns 7 anys, em sembla. És que ara que ho dius, clar. I no recordo, no m'hi van portar els meus pares, no sé. I en canvi aquesta, clar, per mi, veure les lletres aquelles blaves fa molt de temps en una galàxia molt llunyana, en una pantalla gran, això per mi és... No ho oblidaràs mai. I tens aquest record de gran esdeveniment, no? Sí. Jo recordo el temps previ, les setmanes prèvies, mesos previs a l'estrena, és una cosa que no oblidaré mai. Sí. És el mateix que passava als meus fills amb l'estrena de The Mandalorian, que era que vam estar revisant i mirant aquests contes, aquests còmics, perdó. És com cada cop i volta estàs molt interessat en l'univers de Star Wars i vols mirar-ho tot per anar coent. Doncs d'aquesta nova era, no sé com dir-li, l'era del primer ordre i de la resistència, tenim aquest episodi que és l'ascens de Skywalker. El Despertar de la Força. Ai, perdó, el Despertar de la Força, també molt eloqüent, no? Tenim aquest segon, que és els últims Jedis, que no és menor aquest detall, però veiem aquí en Luke també, no ho hem dit, però clar, aquí també es recuperen personatges dels clàssics, tot i que en un aspecte al cap d'uns quants anys de la batalla de Yavin, han passat 10 o 15 anys, 20, no? 30, em sembla. 30, sí. Imagina't. Veiem la princesa Leia, que ja és una veterana destacada, amb certa autoritat i certa presència en el que seria la resistència. Sí. Veiem un Luke Skywalker més ermitany que mai, no? De fet és la Rey qui al final d'aquest primer episodi, bueno, d'aquest 7è episodi, estem fent bastants spoilers, però a veure si... Jo crec que... Ja han passat. Ja no us en recordareu, hem parlat tant que ja no us en recordareu. I a la segona pel·lícula en Luke també té una presència. A la primera també recuperem el personatge de Han Solo i Chewbacca, recuperem el Falcó Mil·lenari. L'Halcó Mil·lenari, no hem parlat, després en parlarem, de naus i planetes, i perquè també les naus són icòniques. Bueno, les tenim... Gairebé tant com els personatges. Les teníem per aquí, ara no sé on són, però també només amb figures del Lego i mare meva. És que també hi ha dissenys mítics, els Alex. Dissenys mítics. Els TIE, els caces TIE, no? Sí, hosti. No, i abans has comentat també els AT-AT. Els AT-AT, sí. Aquesta última pel·li de Gran Mandalorian, quan cauen. Aquella imatge és una bellesa plàstica impressionant. Espectacular. Llavors, per acabar ja la tercera part, que és l'ascens de Skywalker.
qui serà aquesta Skywalker, qui serà aquest ascens, no ho sé, no, aquí intentaré parar de fer spoilers, però paral·lelament, com hem dit, hi ha això que parlàvem de la resistència, hi ha una sèrie animada, igual que hem parlat abans de Rebels, aquí parlem de Resistance. Sí. Aquesta sèrie animada de què consisteix? Aquesta també és bastant infantil, és més no tant com Young Jedi Adventures, però més que de Clone Wars i Rebels. És pensada pels nens, sí. O per la família, sí. Sí, seria un punt entremig d'aquestes. I jo diria que no és tan rellevant, és a dir, de Clone Wars i Rebels connecta més amb la resta de contingut d'acció real, aquesta és més secundària, tot i que també té algunes connexions interessants amb la trilogia de seqüeles, sobretot amb el Despertar de la Força i els Últims Jedi. Però els protagonistes són nous, són personatges nous, només per aquesta sèrie. Però no faré spoilers, però sí que hi apareix algun personatge conegut de la trilogia de seqüeles, i fins i tot qui els hi posa la veu són els actors originals. I et va agradar pel que veig? A mi em va agradar. Aviam, no és de les que més m'han agradat, sincerament, però està bé, sí. Però entens la seva funció pel públic. Sí, exacte. Doncs anem acabant. Bueno, sí, ara farem una part final que t'he preparat, que aquesta és l'única que no saps. Però, hosti, t'haig de dir que ho hem bastant aconseguit, hem sintetitzat molt. Disculpeu perquè ens deixem moltes coses, anem molt ràpid, potser, tot i que jo tinc la sensació que estem parlant la mar tranquils, però era un repte titànic, un repte galàctic de fer aquest esforç de síntesi cronològica de totes les sèries, pel·lícules, per entendre i per anar-nos situant en aquest món de Star Wars. Abans d'arribar al tram final que et comentava, només deixeu-me destacar que al final de la cronologia està per arribar, que és un dels productes que està ara en rodatge, que està en producció, però que si tot va bé s'estrenarà al maig del 2027, pràcticament d'aquí un any, que és Starfighter. Què sabem d'aquesta nova pel·lícula? La recent pel·lícula que s'ha estrenat és Mandalorian en Grogu, però què sabem de Starfighter? Perquè aquesta sí que potser tindria una connexió o una conclusió. Seria com un episodi 10? Sí, no crec que es digui episodi 10 com a tal, però sí que serà una continuació de l'ascens de Skywalker, que va ser l'última que tenim fins ara de la cronologia. Per tant, anirà després, i tot i que els protagonistes seran personatges nous, tindrem Ryan Gosling, gran estrella. Sí, home. Serà un personatge nou i altres actors també confirmats que seran personatges nous, però es diu, i segur que serà així, que també hi apareixeran alguns personatges de la trilogia de la seqüela. Jo em vull imaginar que, per exemple, Rey hi apareixerà. Home, jo crec que sí, no? I la Daisy Ridley, l'actriu. I això que es digui Starfighter, per què? Clar, això ens trasllada a naus, no? Aquí veurem acció i canya per un tubo, com deia Nelson Reid. Sí, acció amb naus. Doncs, per acabar, farem ara un petit qüestionari, farem un petit top, així pim-pam, amb en Roger, per veure, aquí ja serà més subjectiu de la seva opinió i que opini que li dongui la gana i que no estigui tan encursetat amb fer un anàlisi més objectiu de tot el que hem anat parlant. Doncs som-hi. Havia pensat fer-te una proposta que era fer-te com uns petits tops, uns tops 3, vale? Tops 3. Una mica putada, perquè a vegades et faré fer un top 3 i em diràs, home, no, això és impossible, i de fet, quin va primer, quin va segon. Però això serà més picadet i més àgil per acabar d'una manera més fresqueta la conversa. Llavors, el primer que et volia dir és que has de triar, Vull dir, has de... No, t'has de mullar, Quins són... Va, comencem, Quins són els 3 personatges humanoides? Perdó, quan vull dir humanoides em refereixo a humans, val? El que passa que volia especificar que clar, com que són humans relativament, perquè estem parlant d'un món de ciència-ficció, un món fantàstic, i em referia a personatges humans. Humans, 100%. Sí. Doncs... Obi-Wan el poso
És que... Clar, és que Obi-Wan és... És que Obi-Wan potser és l'1, eh? És l'1? Bueno, endavant. Obi-Wan o l'1? Potser després el moc, de moment és l'1. Bueno. Després... clar. Leia 2. Obi-Wan, Leia... I 3... És que clar... Han Solo potser també... Han Solo 3. Va, fem Obi-Wan, Leia i Han Solo. Ostres, jo crec que coincidiria amb... És que Han Solo és un personatge... És que Han Solo té un... Sí, té aquest carisma... Doncs Obi-Wan en primer lloc, la... Obi-Wan sempre m'ha agradat molt. La Leia Organa en segon lloc i Han Solo en tercer lloc, d'acord? Sí. Doncs ara, els personatges més criatures o més alienígenes, potser sí humanoides, podríem dir, però bueno, els que no siguin que no siguin humans. Quins posaries? El top 3? Doncs aquí sí que Ahsoka, claríssim. Ahsoka el primer, sí. Et veig enamorat del personatge d'Ahsoka, ja t'he vist abans la conversa que ho deies. I... M'agrada molt. Aquí sí que et diré alguns personatges que potser molts no coneixeran, però perquè són més secundaris. No, guardem-nos per després, que te'n faré una altra pregunta. Dels que reconeixi el gran públic. Doncs llavors n'hi ha un que és imprescindible, Chewbacca. Home, Chewie. Els amics. Chewbacca, que mític, eh? I després n'hi ha un que m'encanta, però no sé si me l'acceptaràs posar-lo en aquesta categoria. Home, a veure, tampoc serem tan estrictes. Que curiosament no n'hem parlat abans. És el general Grievous. Ah, és veritat. Clar, això... Clar, no és droide, perquè és... No és ben bé un droide. Té òrgans. Clar, ara que ho penses, jo pensava més en droide i és un... Doncs va, sí, és un cyborg. No, te l'accepto, i tant que te l'accepto. Sí, doncs vinga, ja tenim. En el top 3 aquí tindríem Ahsoka, Chewbacca i General Grievous. Sí. I llavors, t'anava a dir, quins personatges droides faries al top 3? Droides. Aviam, R2-D2. Home. Està claríssim. Després... No n'hem parlat gaire de R2-D2, però crec que és l'únic personatge, a veure, corregeix-me, que surt a les 9 pel·lícules. Sí. I en C3PO també, no? No, en C3PO no surt a Solo. No, però parlava dels episodis. Dels episodis doncs crec que són els dos. Però són els únics, podria ser? Sí. Que només surten de la 1 a la 9? Sí, jo crec que sí. Importantíssims. De fet, el R2-D2, que fins i tot té un llenguatge no humà, perquè C3PO és un robot de protocol i domina tots els llenguatges, fins i tot si se l'entén, és un personatge que té profunditat, és increïble com es pot aconseguir això. I també per mi van fer que els droides o Star Wars els droides acabin tenint aquesta profunditat, que siguin personatges, que estem parlant de personatges i no haurien de ser personatges, però ho són. Per tant, el número 1, R2. Sí. I tot i que en C3PO és molt mític també, no et cau bé? No, és que no em caigui bé. És que això sol passar, Això sol passar que no cau bé. Ja. No el posaré en aquest top, en C3PO, però R2 sí, sempre m'ha agradat molt. D'acord. El segon droide. No és un individu, és un tipus de droide, però a veure si me l'acceptes posar. Ja, sí que te l'accepto. Són els droides B1, els de la Federació de Comerç, els Roger, perquè diuen el meu nom també. Ah, és veritat. M'agraden molt, sempre aquests, no sé, m'ha agradat molt el seu disseny. Però estem parlant de que siguin una mica mainstreams, que siguin... Ja, bueno, però aquests són bastant coneguts, no? Sí. I l'altre, en BB-8. Home. També és com la nova versió de R2-D2, pel nou públic, però amb un disseny també molt innovador. Aquestes boles, aquesta forma esfèrica, no? I també un disseny ja molt Disney, ja molt pensat en vendre figuretes i ninotets. 100%. Molt bé. I llavors el que t'anava a preguntar ara és un top 3, hem fet el top 3 de personatges humans, el top 3 de personatges humanoides alienígenes, el top 3 de droides, i ara et podria fer el top 3 de personatges d'aquests que no tenen puta idea, aquests el que m'agrada. Que ningú sap qui són,
I que només Roger d'Arsegador... Haureu de fer una sèrie Sap qui a són? Google. Vinga, va. Els 3 personatges que segurament jo no tinc ni puta idea. Alguns sí, alguns sí. A veure, el primer, Oppo Rancisis. Com si em coles personatges de Joc de Trons, vull dir, me'ls colaràs també, No, Oppo Rancisis és un Jedi membre de l'Alt Consell, és a dir, és un dels que té seient en el... A veure, no serà... És un que té barba, és així gros, té una cua. Que sembla com un personatge de la Xina antiga. Sí, Un personatge molt... No em preguntis per què t'agrada aquest personatge, no ho sé, però m'encanta. No, ja ho buscarem. A més, va sobreviure a l'Ordre 66 i fins a dia d'avui no se sap si s'ha mort o quan s'ha mort. Espera't, que encara traurem un espíritu. Què més, el segon? El segon. Mira, aquest ha tingut protagonisme recentment. Embo. Mira, un altre personatge amb reminiscències orientals, xines, vietnamites, cambodjanes, no? Amb aquest barret... Molt elegant. Samurai... Sí. El trobo elegant. Hòstia, és un bon perfil de caça-recompenses. Exacte, no serà el millor caça-recompenses de la història. Hòstia, m'estic sorprenent. Però... Jo pensava que no en tenia ni idea i veig que encara et segueixo, una mica. Jo em faig i dic, no m'enteraré de res. No, molt bé. Sí, I el tercer? I el tercer... Aquí et diré un droide. IG-88. Hòstia, a veure, jo... IG-11 seria el de... IG-11 és el de Mandalorian, doncs és un igual, és l'original, diguem, és el que apareix a l'Imperi Contraataca, quan presenten allà tots els caçadors de recompenses, que hi ha Boba Fett i altres. Quan tenen en Han Solo, quan han de... Exacte, quan han de capturar en Han Solo per congelar-lo. Doncs el droide que apareix allà, que té el mateix disseny que IG-11. I per què t'agrada aquest? Pel seu disseny, bàsicament, perquè no parla ni res. Sí, t'agraden per qüestions estètiques, però l'Embo jo crec que t'agrada per més... L'Embo sí, l'Embo d'aquests és el que té més protagonisme, és el que almenys té algun diàleg, perquè els altres no, ni això. Molt bé, va, seguim amb aquests rànquings, anem picadets, que si no se'ns anirà el temps. 3 grans, o no grans, és igual, 3 antagonistes, 3 villans. No sé, és que abans ho he autoritzat aquest... Com es diu en català, villans? Jo en dic dolents. Bueno, 3 antagonistes, 3 grans antagonistes. Claríssimament Darth Vader. Home, és que... Top 1. És que per molt que diguis no vull ser típic, no vull caure en el tòpic, però és que clar, és que Darth Vader és Darth Vader. Sí. Jo, en el logo de Darth Segador tinc la màscara de Darth Vader. Per mi és la icona de Star Wars. Sí. Qui més? El segon gran antagonista. Abans l'hem anomenat, a mi m'agrada bastant, però al meu cas, però potser em tira més l'actor. És que això també influeix, però també està bé. Aviam. Ja sé per on vas, ja sé qui dius. És que clar, és un actor... Jo no el posaré per això. No, jo potser és que em tira l'actor, és per dir... Ja. No, però està molt bé també, Mira, Kylo Ren. Hosti. Kylo Ren. Esclar. De fet seria el segon Darth Vader. Sí. No? Sí. Però m'agrada aquest aspecte més infantil que té, aquestes reaccions més infantils que té, saps? Bueno, les que tenia l'Anakin al principi. Sí. L'Anakin abans de ser Darth Vader té aquestes... Sí. Però quan passa a ser Darth Vader ja no, és com que és l'afarador. En canvi ell mai acaba d'esdevenir un dolent... no sé. Val. I també m'agrada molt la seva màscara, el disseny. Sí, estem d'acord. I tercer... Ah, sí. El gran almirall Thrawn. Home, és que Aquest no l'hem comentat tampoc. No l'hem... Ahsoka surt. No l'hem comentat en tota la... I és clau perquè potser no té molta presència, però està present. Sí. I Ahsoka... el Mandovers, diguem, no? I veurem... Jo crec que el millor d'ell encara està per està per arribar, t'ho anava a dir. Està per arribar encara el tema. Però m'agrada molt el concepte, no? D'aquesta... És molt intel·ligent, ho té tot al cap. A la segona part d'Ahsoka sabrem coses de l'Almirall Thrawn. Segur. I sabrem coses d'aquest actor, com es diu el personatge, que va morir? Sí.
Va morir Baylan Skoll. Sí, va morir l'actor, però el substitut, abans he dit Joc de Trons, us recordeu de la sèrie Joc de Trons, el perro, The Hound, que l'interpretava aquell actor irlandès, el Robbie McKay, Robbie McKay, sí, i serà el substituirà, i tinc moltes ganes de veure què passarà amb tots aquests personatges, però el Mirall Traun aquí l'ha esclavat, perquè no l'hem anomenat en tota l'estona i és importantíssim a la... Sí. Va, anem avançant. El top 3 de planetes de Star Wars. Ah, m'encanta. El top 1 ja el sé, bueno, no ho sé. o no, potser m'equivoco. Potser m'equivoco. És que no sé si... Aviam, suposo que sí que l'hauria de posar. Sí que l'he de posar. Almenys el top 3. Tatooine, sí. Però 1 o 2 o 3? L'1. Doncs vinga, va, top 3 Tatooine. I així ja el tenim dins. Sí, posa-el al 2. Va, el 2, Tatooine. Clar, és que hi ha tants planetes que no sé, és difícil, Mira, el 3, Mustafar. Home, per la transcendència que té, no? Sí. Per la importància que té. Sí. No pel planeta en si. No, per viure-hi no. No, diguem que el canvi climàtic allà... Però allà hi passen coses molt importants. Sí, i el nom també és... Sí. No sé, però sí. I també a Rogue One és on s'hi fa la fortalesa. Veia Obi-Wan. Però és un planeta que té una transcendència important a la història de Star Wars. Sí. No? I parlant de transcendència, clar, jo t'hagués proposat també... Aquest té transcendència, però a la vegada... No és un planeta ben bé, és una lluna. Però bueno, ho considerem planeta. Clar, per mi Endor, no? Endor és una lluna. Sí. Bueno, no, Endor és un planeta, però la trama passa en una lluna. On passa, on hi ha el bosc i els I és molt bonic, estèticament. Sí. També... És la meva opinió, però estem parlant del rànquing del Roger, I podria cabre perfectament. O sigui, Mustafar... Però Mustafar, sí. Mustafar, Tatooine... I deixa'm posar Chandrila. Chandrila, que és el que em... Perquè és Montserrat. Clar. És que... Clar, és que és el que et deia, aquest rànquing és totalment subjectiu. Sí, i em sap greu haver-m'hi deixat Coruscant, perquè també m'agrada molt. És que m'agrada molt aquesta estètica... Blade Runner. I l'estètica urbana, no n'hem parlat, dels paisatges de Star Wars, no? Perquè tens tots els climes possibles. Tens tots els tipus d'urbanismes possibles, tens els tipus de geografies possibles, i ara que estem en aquest format més estiuenc i tal, clar, jo pensava que Star Wars és una... Anava a dir, que ara ja està en un univers tan gran que hi ha sèries que dius, això fa més d'hivern, no? Mirar-me més d'hivern, això fa més d'estiu, això és més festiu, però el que està clar és que a nivell climàtic ho tenim tot, i a nivell urbanístic també. Ho tenim tot. Hi ha molta varietat. Bueno, aquí ha quedat Mustafar, Tatooine, Chandrila per una qüestió emocional, no? Sí. Però jo crec que... I per exemple, Naboo també sempre m'ha agradat molt, el planeta Naboo. I tampoc el puc ficar... Bueno, va, fem una cosa, fem un top 5. Perfecte. Coruscant i Naboo. Vinga, va, que ja anem acabant. Incloent, animació. 3 sèries de Star Wars. Molt bé. Animació i no animació, això és molt difícil, Sí, perquè només 3. Top 3. Doncs mira, The Clone Wars... La primera. Sí. Una animada com a top 1, No m'ho esperava, però és que The Clone Wars t'entenc. És molt bona, i no tots els capítols són bons, però en conjunt, i especialment els últims... L'última temporada i els últims episodis de l'última temporada, l'últim arc, diguem. Val. Imprescindible. De fet, si no voleu veure la sèrie sencera, mireu aquest arc. Mireu la temporada final. Increïble. I la pel·lícula també, que també està molt bé. Clone Wars, llavors, The Clone Wars. Segona? Segona, The Mandalorian. Sí, estem d'acord. The Mandalorian, sí. I també perquè, no només per la qualitat de la sèrie, sinó pel que ha significat. Sí. Per l'abans i després aquest que ha significat. Sí. No, i per mi té un dels moments més increïbles que he viscut mai, que és l'aparició d'en Grogu per primera vegada. El capítol 1. El capítol 1. Al final del capítol 1. Jo quan vaig veure això, tu no sé com vas viure aquest moment. Bueno, que no dius d'en Grogu, no? L'aparició en aquell moment del sense nom, sí. Baby Yoda. Recordo que va haver unes setmanes
Sí. o fins que... No, el nom se li posa a la segona temporada. Sí. De fet, va haver un temps en què era el Baby Yoda. El Baby Yoda, sí. I encara hi ha molta gent que l'anomena així. El Baby Yoda. Però jo, en veure Sí. ésser de l'espècie d'en Yoda, Clar. va ser com No. I des del primer moment bestial. no vas veure que jo ja era un producte... Ja veies que jo era una icona. Sí. Que jo era una icona de Star Wars. Sí. Des del primer dia, No, sí. I el segon dia, quan veus que domina la força, llavors dius, no només és una icona, això és un papino de personatge, no? Però és que va esclatar internet en aquell moment, Sí. sí. Tothom en parlava. I el tercer, I el tercer... Clone Wars, la tercera sèrie? Sí. Clone Wars Mandalorian? Clone Wars de Mandalorian i Andor. I Andor, sí, Andor. Bueno, bastant previsible, però clar, és que tens raó. Vull dir, és que són uns 3 productes potents. Sí. Sí. Molt diferents, tots ells, Sí. però cadascun destaca per la seva cosa. I va, anem acabant. Ara ve un de difícil, també. Top 3. Pel·lícules de Star Wars. Mira, aquest ho tinc bastant clar. Llargmetratges. Sí, aquest ho tinc bastant clar. Sí? Segurament perquè ja ho he pensat altres vegades. Però jo no t'havia avisat, eh? No. Això està sortint aquí. Però així com he hagut d'improvisar amb aquestes, però aquestes sí que ho tinc més clar, mentalment. Top 1, l'Imperi contraataca. Bueno, aquest crec que coincidirà... Molta gent. I et diria que coincidirà en totes les generacions, potser, no? O què? Sí. O creus que la gent jove potser... O la gent més jove... Aviam, hi ha de tot, però en general és veritat que és potser... Episodi és bastant... 5, l'Imperi contraataca. És que és molt bona. Top 2, la segona. La segona, la venjança dels Sith. Hòstia, gir de guió aquí, eh? Sí, a mi m'agrada molt. Bueno, la part... Clar. El primer cop d'ull he dit, ostris, però... És que la transcendència que És té... que la importància que té. Passen moltes coses I el que importants. passa al tram final, sobretot. Sí. I els lligams que té de personatges, de descendències, de la construcció del personatge, de l'Anakin... O la desconstrucció del personatge, més que la construcció... I jo em deixo portar molt també per l'emoció, l'Ordre 66... Sí. Molt bé. No I sé. la tercera, o sigui, l'Imperi contraataca la primera i la segona la venjança del Sith. I la tercera... Tots són episodis, de moment, dels grossos. Sí, i tots seran episodis. Bueno. Perquè la tercera és l'ascens de Skywalker, l'episodi 9. L'últim episodi fins al moment. Sí. Hòsties, és I curiós. mira, és una de cada trilogia. Sí, l'Imperi contraataca de la trilogia central i, de fet, en l'ordre cronològic en el qual es van estrenar. al cinema, la venjança del Sith de la primera trilogia i l'ascens de Skywalker. Per mi l'ascens de Skywalker, tot i que a molta gent no li va agradar, però per mi, emotivament, em transmet... Bueno, està molt bé, Roger, t'has deixat emportar per una qüestió emocional, no? Sí. També, que és el que buscàvem, perquè al final podem buscar rànquings d'aquests els que vulguis a internet, podem buscar rànquings de crítica i de públic els que vulguis, però del que sents tu, com a Roger o jo com a Gerard, pues això és més difícil i està bé. I jo normalment... Totes les opinions són bones. Exacte. Jo normalment analitzo més Star Wars per la part emotiva, tiro més cap a la part emotiva que no pas per la part tècnica o... I t'ho diu una persona que ha analitzat infinitat de vídeos tècnicament, però jo... No sé, jo em veig més com un fan de Star Wars que no un expert en cinema. Per això hi ha altra gent. Transmets totalment això i és el que fa entranyable també el teu canal i el teu contingut, és això que transmet aquesta passió. I per acabar, lligat amb aquesta emoció que dius i amb aquesta passió, 3 grans records o 3 coses que t'han passat gràcies a Star Wars. Que et diries, home, al canal, o gràcies al canal, o 3 moments, 3 fotografies que diguis que 3 grans records, gràcies, que donis gràcies per haver... Bé, un no és d'un moment en concret, però és tota la comunitat que s'ha generat al voltant de Star Wars i del canal, que és una cosa que no esperava que passés i és genial, no? Haver conegut tanta gent amb qui compartim afició i poder debatre, poder compartir opinions. Clar, perquè al final tu comences a fer tot això per
Clar, jo ho feia per mi. A mi m'agrada Star Wars, doncs, sí, i qui em vulgui veure, doncs em veurà. Però no esperava conèixer... Comences a veure subscriptors, seguidors, comences a fer tertúlies, connexions, et trobes amb gent físicament. Altra gent com tu, altra gent que té altres projectes, no?, de Star Wars o d'altres coses, però amb qui pots compartir la comunitat és una de les coses. La comunitat, sí. I no m'ho esperava. I dues coses més així, detalls, més concretes. Més de moment. Més d'un dia concret, una cosa que em va passar... Sí, aviam. No del canal, amb Star Wars en general, del que tu creguis, Quan em vaig assabentar que Star Wars havia rodat a Montserrat, per mi va ser un moment molt màgic, també. Va faltar temps per anar a buscar la cremallera. Sí. És que en aquell moment estava treballant i no vaig haver d'esperar fins al cap de setmana per anar a Montserrat a intentar treure informació de qui pogués. Dels monjos i de l'escolania, a veure si sabien alguna cosa, Va ser increïble. Sí. Vaig parlar amb la informació al comerç, amb la informació al turisme, perdó. L'oficina de turisme, Sí. I ella sabia coses Què? Quan i com? Sí. I es notava que tenia més informació de la que volia donar. Li vas donar uns crèdits. A veure si xerrava, no? Sí. I una tercera cosa. Un tercer... Per acabar, un record de Star Wars. Un tercer... Mira, aquest tiraré molt enrere en el temps. Però va ser... Recordo un carnaval, quan era petit, que em vaig disfressar de Darth Vader amb un amic, i anàvem els dos de Darth Vader. I va ser... Tinc algunes fotos. Això sí que és maco. Sí. I ara ho mires després de tant de temps i dic, hosti, és que ja... Home, aquestes fotos les has d'ensenyar un dia. I les has ensenyat al canal o no? Al canal em sembla que no. Potser per les xarxes alguna vegada, sí. Però... Home, aquesta foto, mira, envia-me-la i l'hem d'ensenyar. Va, sí, l'ensenyem. Bé, Roger, hem arribat al final, ens n'hem sortit prou bé. La meva idea era fer això, no? Intentar no superar l'hora i mitja, primer perquè perquè al final arriba un moment que no podem estar aquí eternament, però que el repte era majúscul, que era resumir la cronologia de Star Wars, situar-nos a tots amb aquest ordre, i bé, i aquest final de festa que jo crec que ha sigut molt divertit, molt entranyable i molt bonic. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Endavant, segueix així amb el canal, segueix així apostant per la teva passió, per la passió de tota aquesta comunitat, també per aquesta aposta per la llengua catalana, imprescindible i essencial, i no sé, ja ens anirem veient, perquè per què no? Ja connectarem algun dia o no sé, amb aquestes... Bueno, us convido al canal d'Arsegador, de tant en tant, el que us deia, no? Aquest privilegi de poder seguir aquestes cantines que fa la cantina dels covaquians, quan ara, per exemple, si surt la segona part de Soca, doncs probablement ell organitzi aquestes tertúlies setmanals per comentar els capítols, quan surti una pel·lícula nova, quan aparegui aquesta nova Starfighter... Sí. És igual. I a part aquests vídeos que va penjant, aquests continguts que va penjant el Roger... Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Això és casa teva, ja ho saps. M'ha encantat, m'ho he passat molt bé. He estat super a gust i espero que als espectadors també els hagi agradat el programa. Mira, tenim un convidat. Sembla que apareix aquí, ens ha aparegut un Grogu aquí, el Timora, que vol despedir-se del Roger. No sé, Roger, si vols enviar un missatge així de comiat amb en Grogu. Molt bé. Doncs res, el que puc dir és que la força us acompanyi. Que la força us acompanyi. Moltíssimes gràcies. Adeu.